Camí Ral sota la direcció del mestre Jordi Fàbregas. Ha començat les festes de la Merce 2008. El seguici popular ha començat malgrat la pluja, l'àliga de la ciutat, els gegants de la ciutat, tot el bestiari històric, els gegants del Pi i els gegants de Santa Maria del Mar i els ministrers del Camí Ral.